d'aquesta jornada, una jornada que englobem dins de la Fira de l'Arròs i del Comerç. És la jornada de la Diada de l'Arròs, Col i Fesols, que tots els anys se celebra, i enguany celebrem per partida doble la Diada de Sant Jordi i la Diada del Col, Arròs i Fesols. I en aquests moments hi ha 500 comensals que degustaran aquest plat típic de les Terres de l'Ebre, i esperem que s'ho passin molt bé i que poguéssim celebrar-lo molts anys més. És una festa que s'ha consolidat aquí al municipi, que tots els anys es celebra, i l'actual govern l'ha englobat dins de la Fira del Comerç i de l'Arròs. Si no me'l recordo, és la 18a edició del Col, Arròs i Fesols. Principalment és gent de l'aldea, que també hi ha gent dels pobles dels voltants, i a veure, és una festa familiar on la gent de l'aldea mos trobem aquí per celebrar la diada i ho passem la millor estona possible. Després de degustar el plat, també hi ha ron cremat, on també entra dins del tiquet que es compra a l'Ajuntament. I després també ve la rondalla i fem el ball de la jota tradicional d'aquí de l'aldea.